Van first he come to Kilbogie town, with his wee short coat and his tartan plaidie. Per gaudir d'una piscina segura, cal que l'aigua estigui desinfectada i que no sigui irritant. Ha d'estar lliure de bacteris que puguin causar malalties, de sòlids en suspensió, olis o escumes. El vas de la piscina ha d'estar ben net i pel que fa a l'entorn, cal que sigui higiènic, segur i que no propiciï les relliscades. Controlar tot això és responsabilitat del propietari de la piscina, que ha de procurar que se'n faci un correcte manteniment. DipSalut, amb el seu curs de manteniment de piscines, dona la formació necessària perquè així es faci. El curs el basem en el decret 95/2000, que és que és la legislació que pertoca a les piscines. Aleshores fem un repàs de tot el decret per a que les piscines poquet a poquet puguen posar-se al dia i complir la normativa que hi ha actualment. Per una altra banda, fem molta insistència i treballem molt en el tema d'autocontrols. És una forma que tant les persones que treballen a les piscines com els usuaris puguem garantir la seguretat a nivell de salut. La clau resideix en un bon sistema d'autocontrol que inclogui un pla d'analítiques, de tractament de l'aigua i de neteja i manteniment de l'entorn. A les piscines d'ús públic, les aplicacions de desinfectants i de reguladors de pH no es poden fer manualment. Hi ha un sistema automàtic. Un aparell analitza l'aigua i determina quan cal injectar producte. Tot i això, els operaris han d'anar ben protegits i tenir cura que els bidons estiguin ben etiquetats per evitar confusions que podrien provocar greus riscos per a la salut de les persones. Actualment ja s'apliquen sistemes complementaris sense risc químic, com ara les làmperes de llum ultraviolada com aquesta, que maten els microorganismes. No permeten, però, renunciar al clor, ja que netegen l'aigua en origen, però no poden evitar que s'embruti un cop entra en contacte amb les persones. Per aquest mateix motiu, la llei marca que cal fer un mínim de 2 anàlisis diàries de l'aigua de les piscines. Així es veu si els nivells de desinfectant i de pH són els correctes o si cal fer alguna rectificació. Cada 2 mesos cal fer una analítica més completa al laboratori. Els usuaris de la piscina han de poder consultar els resultats d'aquestes proves. Pel que fa a la neteja del vas, es fan servir màquines com aquesta i productes de neteja, desinfectants i antialgues. Els sistemes de filtratge i de renovació de l'aigua també són molt importants. El curs de DipSalut va dirigit a persones que s'encarreguen del manteniment de piscines d'ús públic. Abans d'anar sobre el terreny, es fan sessions teòriques. El temari està adaptat a la normativa vigent. Després de les classes, s'ha de superar una prova pràctica. DipSalut també ofereix altres cursos de formació en l'àmbit de la protecció de la salut. Sí, l'oferta actual de DipSalut en l'àmbit de protecció inclou cursos relacionats amb la qualitat de les aigües de consum, cursos relacionats amb indrets habitats i instal·lacions d'ús públic, com poden ser les piscines que tu comentaves, i també tenim cursos relacionats amb les instal·lacions per una millor gestió de les instal·lacions que tenen risc de transmissió de legionel·losi. Poden sol·licitar aquesta formació els titulars de piscines d'ús públic o els encarregats del seu manteniment de les comarques gironines.